Aquests juristes acaben de comprar el darrer exemplar del nou Codi Penal que quedava en aquesta llibreria de Palma. Aquí ens expliquen que els darrers dos dies les vendes s'han disparat. Estem sense estoc i esperant que avui rebaixem on arribin més, perquè clar, avui segueix venguent gent a cercar-los. Mentre fan un cop d'ull al text, els missers comenten què opinen de la reforma del Codi. Estem tots probablement en contra d'aquesta nova reforma del Codi Penal. Han endurit moltíssimes penes i, en bona paraula, un parell de delictes que no tenen possibilitat de prosperar. La novetat més polèmica del text és la presó permanent revisable que permet perllongar la pena durant tota la vida del reclús. Seria la pena que s'hagués aplicat a la parricida de Menorca si hagués estat vigent quan se la va jutjar, perquè l'assassinat de menors és un dels casos en què es pot aplicar. L'oposició diu que aquesta norma és una cadena perpètua encoberta i l'ha recorreguda davant del Tribunal Constitucional. Avui també entra en vigor la nova llei de seguretat ciutadana. Ara, actes com aquest per impedir un desnonament poden ser sancionats amb multes d'entre 100 i 600.000 euros. Aquestes mateixes multes són aplicables si es fa una acampada al carrer, si no es dissol una seguda quan ho ordenin les autoritats o si s'altera l'ordre públic a les rodalies del Congrés. A més, es redueixen a 2 anys les penes aplicables als que impedeixin el dret a vaga dels treballadors.